Hola, què tal? Benvinguts, bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa, la Generalitat de Catalunya i l'Associació de Comerciants Terrassa Centre han signat avui un conveni per consolidar el centre de la nostra ciutat com a centre comercial a cel obert. L'objectiu és unir esforços que serveixin per donar respostes professionals a les necessitats actuals dels consumidors. També es eh, pretén convertir l'equipament comercial col·lectiu urbà en un element motor de la revitalització comercial i urbanística del seu entorn. Ampliem detalls després de conèixer la resta del mes destacat d'avui dijous. Ho fem en el següent sumari. El candidat a secretari general del PSOE, Eduardo Medina, rep el suport de la militància terrassenca, en un acte que també ha servit per presentar el manifest de Terrassa que defensa el món local i el federalisme. El Vallès Occidental aposta per la biomassa forestal per generar energia calorífica. El Consell d'Alcaldes i Alcaldesses ho ha acordat per avançar i Sant Cugat vol acollir una planta en el futur. El Terrassa ha fitxat l'extrem Diego Fernández procedent de l'Europa. L'entrenador David Pirri compta ara amb 18 futbolistes per a la pròxima temporada. Conveni per consolidar el centre de Terrassa com a centre comercial a cel obert. L'objectiu és crear vincles que serveixin per donar respostes professionals a les necessitats actuals dels consumidors. També es pretén que sigui un element motor de la revitalització comercial. L'Ajuntament de Terrassa, la Generalitat de Catalunya i l'Associació de Comerciants Terrassa Centre han signat un conveni de col·laboració per consolidar el centre de Terrassa com a centre comercial a cel obert. L'objectiu és crear sinergies que serveixin per donar respostes professionals a les necessitats actuals dels consumidors. També es pretén convertir l'equipament comercial col·lectiu urbà en un element motor de la revitalització comercial i urbanística del seu entorn. El pla d'actuació de Terrassa Centre per aquest any té un pressupost de 335.000 euros i engloba 13 activitats, com el Fora Stocks i les campanyes de Nadal i Rebaixes, entre d'altres iniciatives de dinamització i promoció. Destaca en aquest 2014 la posada en marxa de Denim Shop Art Terrassa i l'edició del plànol comercial Guiat. Des de la Generalitat, que hi aportarà 35.000 euros, destacant la importància de la col·laboració público-privada i que siguin els sectors comercials els principals impulsors dels canvis. Aquest és un model que entenem que funciona, que fa una societat, en aquest sentit, més atractiva pel model de país que volem, però que, a més a més, també té millors resultats en altres aspectes. El de vertebrar les ciutats, el de donar més garanties de seguretat pública, el d'oferir unes condicions eh, laborals eh, més estables i menys precàries, i, per tant, és una aposta en la qual persistim. Per la seva banda, l'Ajuntament de Terrassa reconeix amb aquest conveni el lideratge de Terrassa Centre i recolza el seu projecte, però no hi fa cap contribució econòmica. Un altre conveni amb l'associació sí que compta amb una subvenció de 27.000 euros. Perquè és evident doncs, que el centre d'una ciutat eh, és un espai on passen moltes coses i on volem que en passin moltes més, perquè sigui encara més una locomotora eh, que tibi de la resta de, de la ciutat. Estem parlant de, de tot el que passa al centre, del comerç, de l'artesania, de les festes populars, de la cultura de les activitats eh solidàries del turisme, de l'activitat econòmica i serveis, tot això és el que precisament volem encaixar i volem potenciar aquí a Terrassa, on estem impulsant un model innovador i un model de referència en el qual el comerç ocupa un lloc molt destacat amb un protagonisme molt clar. Els responsables de l'Associació de Comerciants satisfets amb el conveni han aprofitat l'ocasió per recuperar una reivindicació històrica, una regulació de les àrees de promoció de l'economia urbana, tal com ja s'està fent a d'altres països. Per aquest motiu esperen que la signatura d'aquest conveni serveixi per marcar el camí cap a aquesta llei que permeti la gestió de les àrees de promoció econòmica urbana. Nosaltres som un gran centre a cel obert i, per tant, el que aspirem és a ser el mateix que amunt de Petitonet, però molt gran i a cel obert. I, per tant, necessitem que hi hagi algun empart doncs, jurídic. Aprofitant la signatura del conveni, Terrassa Centre ha anunciat que el proper dia 18 donarà a conèixer en roda de premsa una nova activitat que se celebrarà a la tardor. El candidat socialista Eduardo Medina ha rebut el suport de la militància terrassenca. L'acte s'ha celebrat aquest dimecres al Centre Cívic President Macià i també ha servit per presentar el manifest de Terrassa. Es tracta d'un document signat per alcaldes i portaveus que dona suport a Medina i que defensa el món local i el federalisme. El candidat a secretari general del PSOE, Eduardo Medina, s'ha compromès en un míting a Terrassa a derrogar la reforma de la llei de règim local, a impulsar una normativa que garanteixi el finançament dels ajuntaments i a fer bandera del municipalisme en les pròximes eleccions. El dirigent basc assumeix el manifest de Terrassa, un document signat aquest dimecres per alcaldes i portaveus en defensa del món local i del federalisme. Creo que es un impulso que dan muchos portavoces de grupos municipales, alcaldes y alcaldesas, Una manera de entender el municipalismo que es mía también, una manera de entender la financiación local que comparto plenamente, una manera de entender las políticas de proximidad que ellos están desarrollando en sus distintos municipios y ayuntamientos que comparto plenamente y la vocación que ese manifiesto municipal pretende, la hago mía completamente porque la comparto al 100%. Medina ha dit davant un centre cívic francès Macià ple de seguidors que del pròxim congrés del dia 13 n'ha de sortir la unitat del socialisme per a un projecte comú, un projecte de canvi de relacions laborals a millora de les pensions o de la reforma profunda del Senat o, ha dit, del seu tancament. Eduardo Medina va entrar amb 17 anys a la joventut del partit a Euskadi i el 2009 arriba secretari general del grup parlamentari al Congrés, que és en l'actualitat. El 2002 va patir un atemptat terrorista que li va fer perdre una cama. Després de la retirada d'Alfredo Pérez Rubalcaba, ara es disputa amb Pedro Sánchez i José Antonio Pérez Tàpies la secretaria general del PSOE en unes primàries. Aprofitar la biomassa forestal per generar energia calorífica, disminuir el risc d'incendis i crear llocs de treball són els objectius del projecte Boscos del Vallès, una iniciativa que ja compta amb l'oferta de terrenys per part de l'Ajuntament de Sant Cugat. El projecte Boscos del Vallès avança amb dos acords presos al Consell d'Alcaldes i Alcaldesses celebrat al Consell Comarcal aquest dimecres. L'objectiu és promoure l'aprofitament de la biomassa forestal resultant de la neteja i cura dels arbres. D'aquesta manera disminueix el risc d'incendis i amb l'ús de la fusta es genera energia calorífica per abastar diferents equipaments de la comarca i es creen llocs de treball. El Consell ha aprovat modificar el Pla d'Actuació Comarcal per ampliar el a termini de vigència fins al 2016, incloure altres objectius i adaptar-lo a les noves necessitats. La modificació s'assignarà al proper ple previst pel 17 de juliol. I al setembre s'assignarà un conveni amb la Generalitat i la Diputació per coordinar esforços sense dúpliques serveis. Més endavant caldrà establir on s'ubicaran a la comarca diferents plantes per emmagatzemar la fusta i tractar-la fins a convertir-la en estelles, en combustible. L'alcaldessa de Sant Cugat, Mercè Conesa, afirma que el seu municipi ja s'ha postulat. Nosaltres tenim una proposta d'ubicació i la doncs, facilitarem al Consell Comarcal i la parlarem amb els altres ajuntaments per si doncs, la troben viable. Per tant, estaríem en disposició d'oferir ja un terreny que podria acollir aquesta proposta. Durant la sessió també s'han fet públiques les dades de les sol·licituds de beques de menjador per al curs escolar 2014-2015 a la comarca. S'han sol·licitat 12.796, un 25% més respecte al curs que ha acabat. Llavors se'n van demanar 9.573. La Generalitat ha unificat els criteris per atorgar aquests ajuts a tot Catalunya, ha obert la porta als alumnes de secundària i avança que es donaran beques pel 100% del cost del servei a les famílies més necessitades. Els alcaldes demanen que la partida pressupostària cobreixi la demanda. És, evidentment, doncs, de, de demanar que per part del govern de la Generalitat doncs, es doti el pressupost suficient per poder complir doncs, el que, en definitiva, de dir la consellera de d'educació en el Parlament l'estiu passat és que a Catalunya cap nen i nena es quedaria sense una, una ajuda de menjador per una manca de pressupost. Ballar també ha avançat que s'entrevistaran amb la consellera de Benestar per garantir un plat a taula a tots els nens i nenes també durant les vacances escolars. La reunió també ha servit per concretar accions per reindustrialitzar la comarca com fer més atractiu el sol industrial. I finalment també s'han modificat els estatuts del Consorci de Residus i de Turisme per qüestions tècniques i per adequar-se a les noves normatives que pesen sobre les administracions i governs locals. El president del govern espanyol, Mariano Rajoy, ha proposat l'elecció directa dels alcaldes, de manera que governi la llista més votada. Els entesos diuen que el líder del Partit Popular vol frenar l'efecte de partits com ara Podem i no perdre ajuntaments clau en les properes eleccions municipals. Per a Jordi Ballart, alcalde de Terrassa, la proposta requereix d'un consens ampli del municipalisme i diu que és fruit del nerviosisme i un intent de desviar l'atenció. Però això requereix un consens amb el món municipal, <coughs> requereix un consens amb les entitats municipalistes i no pas doncs, fer l'anunci de la manera que ho han fet, que penso que, que el que respon doncs, és a una estratègia de, de nerviosisme, per una banda, no? pel fet doncs, que s'estan acostant a les eleccions eh, municipals en les qual el Partit Popular pot, pot perdre moltes alcaldies a eh, tot l'estat. Hi ha una estratègia doncs, de, de desviar l'atenció amb altres qüestions que són més prioritàries, més importants en aquests moments. Canviem de tema. La campanya puja a la furgo de Prodis. De microdonacions de 30 euros, ja compta amb 100 persones que volen formar part del projecte comú i han demostrat el que diu el lema de la Fundació. Junts som capaços. En menys de 10 dies s'ha aconseguit un centenar de noms que comencen a fer realitat l'objectiu de la campanya, recollir diners per finançar una furgoneta nova que durà el nom dels donants a la xapa de la carrosseria. La Fundació treballa des de fa 50 anys amb més de 300 persones amb discapacitat intel·lectual i ofereix un total de 377 serveis, entre els quals compta amb un centre especial de treball, tallers ocupacionals, serveis d'habitatges, centre de producció, servei d'incapacitacions i tuteles, voluntariat lliure i esport. L'objectiu de Prodis és que les persones gaudeixin al màxim d'una bona salut en benestar físic, mental, social i moral, i no només de l'absència de malaltia o molèstia ó. I ara us parlem d'uns casals específics per a joves. L'any passat dos espais van fer una prova experimental a l'organitzar uns casals dirigits a un col·lectiu d'edat més gran que els infants. Ara han tornat a repetir-ho amb la participació de quatre casals més. Són 57 nois i noies de 12 a 16 anys que s'han apuntat als casals específics per a joves d'aquest estiu. No són els únics de la ciutat. Els esplais de Campalet i Can Anglada es van ajuntar l'any passat i van fer una prova pilot. Aquest any repeteixen, però s'ha obert l'experiència a la resta del territori i s'hi han sumat quatre grups més. La Fàbrica, el Cau, el Taval i Tutries se li quedava com petit el casal ordinari. No? I llavors, a partir d'aquí vam dir creem activitats per ells, que definitivament són per ells, i ens va donar resultat. I, i la veritat és que ho estan, ho estan passant bé. És de qual, les activitats al col·lectiu d'entorn que tenim, no? I, i si ho fas, funciona. Sempre abans les activitats que es feien eren per als petits. Ara que amb aquest casal pels joves doncs, tenim més llibertat, també podem decidir nosaltres. Decideixes tu algunes activitats que pots fer i són més divertides no tan per l'entedit. Que estem més lliures i doncs fent jocs més divertits. Aquest dijous al matí fan un taller de ball. L'escola Sultan Dance Center de Sabadell s'ha desplaçat fins al Col·legi Agustí Bartra per ensenyar-los alguns dels passos bàsics del hip-hop. Les sortides i les acampades però són les activitats favorites dels nois. Parlem ara d'esports. Obrim aquest apartat parlant de les novetats a la plantilla del Terrassa Futbol Club. El Club Agrenga ha fet oficial avui el seu quart fitxatge. Es tracta de Diego Fernández, més conegut com a Diego. És un extrem de 21 anys procedent de l'Europa de Barcelona. En els propers dies signarà el seu compromís per una temporada. Diego s'assuma a les incorporacions del porter Eric Ayala, del lateral dret Guille Ramon i la del davanter Geri, procedent del Masnou. En el cas concret de Geri, Gerard Coronado García, ha signat per una temporada. Té 20 anys i pot jugar tant a l'extrem esquerre com de mitja punta. L'entrenador del Terrassa Futbol Club, David Pirri, compta ara amb 18 futbolistes per a la pròxima temporada. En les últimes hores també s'ha confirmat la baixa del jugador Héctor. I el Natació Terrassa ha tancat ja el primer equip de Waterpolo per la propera temporada, després d'haver aconseguit un més que meritori segon lloc, el subcampionat de la Divisió d'Honor, l'equip a ja té perfilat els jugadors i l'estaf tècnic. I una mala notícia, tot i tenir l'opció, el Natació no podrà participar a Europa. L'equip de waterpolo del Club Natació Terrassa ja dona per tancada la plantilla per la temporada que ve. Només hi haurà una baixa, la d'Òscar Carrillo, que marxa a jugar a França, i dues altes. Els dos fitxatges s'han presentat a les instal·lacions del club. Són Fran Sánchez, procedent del Club Natació Mataró, i Rubén Delera, que ha estat els últims 5 anys a l'Atlètic Barceloneta. El tècnic, Dani Nart, vol donar d'aquesta manera continuïtat a una plantilla que ha aconseguit arribar a la final de la Divisió d'Honor 4 anys després el Rubén i el Fran per integrar-se en aquest equip perquè entenem doncs, que tenen, respon a aquest perfil que no només eh, col·laboraran sinó que enriquiran i que maximitzaran els recursos que ja disponem disposem per, per tenir una temporada brillant, no? una temporada on esperem aconseguir reptes nous. Fran Sánchez és defensor de boia i donarà intensitat i velocitat a les transicions de l'equip. Que vinc eh, amb molt de compromís, amb moltes ganes de demostrar que podem estar dalt de la lliga i lluitar contra els més grans, que són el Barceloneta, en aquest cas. I res més, que, que estic molt content de poder formar part d'aquest gran club. Rubén de Lera és lateral i afegirà més opcions de llançament als atacs del natació. Ve de guanyar 5 lligues i una lliga de campions amb el Barceloneta i sap que arriba al natació a competir contra els seus excompanys. Jo vinc d'un equip que és el Barceloneta, que, que aquests últims anys hem pogut pràcticament guanyar tot a nivell nacional i i o sigui, d'aquesta manera jo vull venir aquí també a, a poder lluitar contra els que l'any passat eren els meus, els meus companys. I, bueno ser un equip competitiu i donar tot. El president del Club Natació Terrassa, Rafael Clares, ha confirmat que, si no hi ha un miracle econòmic, l'equip no es jugarà a Europa la temporada que ve. El Club Agar ha acollit aquest dimecres a la tarda l'acte de lliurament dels beneficis recaptats als quatre projectes destinataris del sisè torneig de hockey solidari. L'edició d'enguany es va celebrar el passat 7 de juny a les instal·lacions del Pla del Bon Aire amb la participació de més de 1.000 esportistes i la col·laboració de 170 empreses i institucions. En total es van aconseguir recaptar més de 35.000 euros, diners que ara aniran a parar a quatre entitats solidàries amb la característica principal dels joves com a destinataris. Aquestes organitzacions beneficiàries del sisè torneig de hockey solidari són l'Esplai i la fàbrica de Cantusell, Gent Solidària, Creu Roja de Terrassa i l'associació T'acollim T'escoltem. Totes elles ara han rebut una primera quantitat dels diners recaptats i al llarg de l'any es lliurarà la resta dels diners aconseguits. Déu, Deixem els esports. Informació d'àmbit cultural. El Centre Cultural Terrassa mostra aquests dies l'exposició solidària Parelles Artístiques, en la qual hi participen artistes amateurs amb problemes de salut mental i artistes professionals. Parelles Artístiques és un projecte que recondueix l'activitat artística cap a finalitats de rehabilitació i d'inclusió social i que vol apropar la vessant més positiva dels trastorns de salut mental a la població. Parelles Artístiques és una iniciativa del Centre Mèdic Psicopedagògic d'Osona que té per objectiu sensibilitzar la societat sobre la salut mental, reduir l'estigma de les malalties mentals i afavorir la inserció de les persones que en pateixen en una comunitat més integradora. La mostra es pot veure fins al dia 13 de juliol al Centre Cultural. Amb aquestes imatges i la peça musical Tomorrow Song del músic islandès Olafur Arnalds, tanquem edició. Fins aquí les notícies. Podeu tenir més informació a la ràdio municipal de Terrassa i també a internet al portal terrassa.digital.cat. Bona tarda.